Avui farem la primera recepta de bolets de la temporada. Farem rovellons a la llauna. Els rovellons estem acostumats a menjar-los a la brasa, amb all i julivert, i aquesta és una manera diferent, però si tenim un bon rovelló ja veureu que el resultat és espectacular. Per a dues persones jo agafo un quart de quilo de rovellons, és el que hem trobat avui, un bon pessic de sal, pimentón de la vera, del dolç, no del picant, i oli d'oliva. El primer que farem serà netejar els rovellons. Jo els hi tallo una miqueta a la cua per veure que estiguin sans, que no tinguin visitants. Com que són botonets, jo no els partiré, i amb un paper d'aquests de cuina l'he humitejat una mica i trec la terra, les herbes, el que pugui tenir. Hi ha qui el renta sota l'aixeta, però els boletaires de veritat diuen que els rovellons no s'haurien de posar mai sota l'aixeta perquè perden molt gust, i jo els hi faré cas. I ja els vaig col·locant sobre la llauna, un al costat de l'altre. Aquests no estan gaire bruts, per tant no ens donaran molta feina. I el que faré també, mentrestant, és ja anar escalfant el forn a uns 180 graus per tenir-lo calent quan acabi de netejar-los. I ja els tenim tots nets i polits, a punt de salar. El forn s'ha anat escalfant, amb la qual ja vaig a passar a salar els bolets i a tirar-los també un bon raig d'oli per sobre. I tiro força sal perquè si no els bolets tendeixen a ser sossets. Els rovellons, si més no, vaja. I ara un bon raig d'oli d'oliva. Ara, amb això, els posarem al forn durant 4 minuts. Com que són petitets, faré 4 minuts i tiraré el pimentón de la vera i els tornaré a posar al forn. Ara ja els tenim a mitja cocció, hem fet aquests 4 minutets i espolvorejo per sobre el pimentón de la vera, que és aquest pimentón vermell fumat, molt bo, que són el gustet aquest que els donarà de bolets a la llauna. Això també el gust de cadascú. Jo crec que així estarà bé. I ara ho tornarem a posar al forn 4-5 minutets més i ja els tindrem. 8 minuts en total al forn i els tenim preparats per menjar. Fan una olor boníssima. Ja veieu, és una recepta ben senzilla, amb només 4 ingredients mal comptats. Tenim un superplat, o sigui que es pot animar tothom a fer-lo. I ara ja, a punt de menjar, bon profit!